Desde famosos, los tranvías y metres de Valencia están en vaga. Y hoy, 29 de noviembre, también. ¿Eso qué es? ¿Que son unos vagos? No, que se están queixant de que las cosas están muy mal. ¿Y la gente lo sabe? Estem en Benicharrem, anem a preguntar. ¿Cuánto tiempo llevas esperando al tranvía? He de dir que l'he esperat durant 50 minuts, perquè avui és dia de vaga. Doncs sí, duré esperant uns 20 minuts o per ahí. Avui poquet, però l'altre dia de la vaga vaig estar més d'una hora. ¿Estás de acuerdo con los trabajadores del metro? Si es para beneficiarse ellos de algo, pues sí, estoy de acuerdo. Es que els entenc. Están fent-los un expedient de regulació, vol dir que es tiren al carrer, i jo els entenc tant, que em dona igual esperar-me, perquè crec que és just. Doncs per una part sí, però per l'altra no, perquè estan afectant als usuaris del metro, que nosaltres no tenim res que veure amb la seva vaga. ¿Creus que la situació va millorar? Jo crec que la situació millorarà en el moment que nosaltres ens creiem que pot millorar. Què te pareix? A mi bé, i a tu? A mi també. Crec que ja tenim suficient informació. Espero que la situació millore. Fins aquí el Benicharrem d'avui. Adeu!